I el senyor Antoni Peco, Antoni Peco, que és el president de la Federació de les Associacions de Veïns de Tarragona. Bé, junts, avui donarem forma i donarem presència a Tarragona d'aquest diari La Jornada. Bé, com a presidenta d'Òmnium i per la pròpia entitat, estem molt contents perquè és una molt bona notícia que en el marc dels Països Catalans hi hagi aquesta iniciativa. I crec que és per estar més satisfets, per estar orgullosos, i ens hem de felicitar. Per tant, jo engego amb unes paraules inicials, que és de felicitació a la Laia, en qualitat de directora. Bé, avui, 11 de juliol, deia, presentem aquí a Tarragona, però el dia 26 de maig, 7 de maig, es presentava a Palma. El dia 24 es presentava a València. I el dia 25 de maig a Barcelona. Per tant, i ara explicava que van a Vilanova, etcètera, etcètera, ella també en farà una mica un resum del futur, del futurisme, no? És a dir, que es va presentant arreu. Mireu, personalment, analitzat aquest diari i observat dins de les pàgines de la informació que hem pogut trobar i que hem vist i hem analitzat, doncs personalment, des del meu punt de vista, voldria fer esment i posar valor tres raons de pes per les quals crec que és molt rellevant i és molt important que tinguem aquest privilegi i aquesta sort de poder gaudir d'aquest diari La Jornada, com deia al començament. Mireu, en primer lloc, perquè pel fet que abarqui tota la geografia dels Països Catalans i escrit en llengua catalana, ja que penso que té un valor fonamental perquè una nació també és un espai de comunicació. Aquest mitjà, doncs, crec, farà més fort el domini de la nostra llengua, que ho necessitem. Aquesta, per mi, és una raó de pes. Una segona raó, perquè és una iniciativa que prové d'una cooperativa de periodistes i de persones de l'àmbit cultural totalment desvinculat de les grans corporacions empresarials. Personalitats que la valen i que diuen que estan contents, com la mateixa Isabel Clara Simó, que en el recull, crec que el tenen ella, que no ho veig, no? Doncs la mateixa Clara Simó deia, sabeu que és Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, deia: necessitem una premsa lliure, autogestionada, efectiva i amena. O bé, per exemple, el Jaume Mateu. Jaume Mateu, que és el president de l'Obra Cultural Balear, diu, ho tindreu aquí, ens cal donar relleu a allò que passa i es viu, a allò que vivim en la catalana parla, perquè és la nostra realitat més immediata. Per posar exemples, n'hi ha més, ho podreu veure. Per tant, que personalitats, com deia d'aquest nivell, o bé com Marcelo Otamendi, hi hagin posat aquest granet de sorra d'arena donant suport a aquest repte, doncs de veritat, també coratge i fa feliç. El tindrem en paper, i estarà actiu i en internet. I després, hi ha un punt que des del meu humil punt de vista vull entendre, i crec que haurà de ser així, perquè aquest diari neix com un mitjà el qual no és deutor de la força dels poders públics. I per mi, això és una garantia amb els ciutadans. Ser una eina comunicativa independent dels grans poders davant la constatació que els grans mitjans de comunicació donen l'esquena reiteradament a situacions i a fets que passen a les classes populars i que prioritzen, i això tots ho sabem, la visió del món dels poders fàctics. Per tant, aquests tres eixos que he fet esment, des del meu punt de vista, són poders.
potents, són forts i ens ajuden, no? Bé, cert és que aquest diari, crec, serà un nou color dins d'aquest espectre actual, un nou, dins si tinguéssim l'art de Sant Martí amb tots els seus colors, doncs aquest seria un altre dels colors, un altre dels aspectes, no? I que se sumarà a una gran diversitat d'experiències prèvies de periodisme crític, que estic pensant també en el grup Arbils, estic pensant en aquesta gent i d'altres que n'hi ha, crític i rigorós i de mitjans compromesos amb la llengua, aquesta llengua compartida arreu dels nostres països catalans. I sempre, sempre, amb l'objectiu d'ajudar a mirar críticament el panorama comunicatiu i a dibuixar aquest altre periodisme, aquest altre que tots sabem i que tots necessitem. Bé, des del meu punt de vista, doncs, crec que és una felicitació, deia, agraïts que estiguem convidats en aquesta taula i per molts anys ja hem repetit de la jornada. Molt bé. Res més, sense... Ara jo passo la paraula a Antoni Mico. Moltes gràcies. Com a oficis del naixement d'un nou diari. Us explico una mica d'on ve tot.
Això consisteix en una cosa que quan només has parlat de mitjans independents, quan parlem de mitjans independents, a la primera la família, no hi hagi gaires independents dels grans poders. Però nosaltres sabem que els mitjans no poden ser independents, sempre depèn de qui paga, de qui et compra, de qui llegeix. Nosaltres, que conscients que no volem tenir una dependència de l'edat, que és el que preferies, que ens preferim tots com a mitjans independents, el problema és atendre una base molt àmplia, una base molt àmplia, molt diversa, que constitueixi doncs, les persones que siguin aquestes sòcies i que sigui la garantia de poder fer aquest altre periodisme, un periodisme que sigui realment independent dels grans poders i que ens permeti que hem de fer treballar amb rigor, mirant-nos la realitat des d'un punt de vista honest i des d'un punt de vista compromès, que vol dir compromès amb la transformació del món. I entendre que aquest sistema en què vivim doncs, genera envelliment, exclusió, etc., i depredació del medi, però que l'obra també pot ser una mica, que el projecte per mi ha de ser, per a poder ser una mica èpica, portadors d'esperança. En el sentit d'explicar totes aquelles coses que quotidianament tantíssima gent fa en el territori des de consumir d'una altra manera, participar en quartes de consum, participar en l'associació de veïns, participar a l'Òmnium, participar en tantíssimes entitats, però també que es planteja més enllà com transformem aquesta societat. No? Doncs tot això és una mica el periodisme que nosaltres creiem que necessitem per avançar. Aleshores, doncs aquest grup de gent que ens vam començar a reunir, us deia, per una mica que ho vaig per les dades, eren sobretot periodistes que tenen el periodisme d'una manera crítica, però també s'hi va ajuntar gent de petites editorials nascudes als últims anys, de caràcter cooperatiu. Són petites editorials que han nascut en un moment en què saben que no poden fer com aquelles grans editorials d'abans que treien un llibre i sabien que no hi havia milers d'exemplars. Avui en dia saben que si treus un llibre pots vendre uns centenars d'exemplars. Però saben que igualment un títol interessant el paper. L'únic que per tant, el teu model de negoci, quan fas el projecte, l'editorial, l'has de fer tenint en compte els canvis que hi ha. Canvis que va dir el periodisme, no només per la crisi econòmica, sinó per els canvis en els consums comunicatius que tenim tot i la centralitat que tenim també. Qui més participava en aquest grup de reflexió que vam fer? Doncs per tant, per tenir gent que té experiència en gestió de cooperatives, perquè nosaltres volíem, no, com que entenem també el periodisme d'una manera col·laborativa i cooperativa i en xarxa amb tothom, doncs també hem buscat un model empresarial que fos la cooperativa, que fos col·laboratiu, no? I que poguessin ser cooperativa les persones que treballen en socis de treball, però també pogués haver-hi tothom que s'ha de ser soci consumidor i és de venir com cooperativista i participar a les assemblees generals i per tant en veu i vot a decidir la línia editorial d'aquest projecte de manera col·lectiva. Tot aquest grup de gent que us explico, que ens vam reunir ara fa un any, feia una visió, ens mirava com un arbre comunicatiu i deia: i l'anàlisi és, els grans mitjans de comunicació a través dels quals s'informa la immensa majoria de la població i tots nosaltres per saber quotidianament què és el que passa o les grans notícies, o són públics i malauradament condicionats pels governs de torn, o són privats i per tant en mans de grans empreses que també tenen grans empreses financeres amb uns interessos privats molt determinats i que això acaba condicionant la seva manera de veure el món, com ens expliquen el món sobretot a les portades dels diaris, però reflexant de manera clara, quan en lloc de parlar de drets dels treballadors parla de privilegis, quan cíclicament ens anuncien que les pensions públiques cauran X percentatge i el que ens estan dient és aneu a contractar una empresa privada, perquè els seus propietaris tenen empreses privades i no volen que fem, doncs, com acaba condicionant doncs, els propietaris en el que trobem, amb els continguts que trobem en els mitjans de comunicació, no? Conscients d'aquesta realitat, però alhora també coneixedors de la gran diversitat que hi ha, els últims anys quan intentem que surti s'ha diversificat, iniciatives de base popular molt potents. Per exemple, nosaltres, aquestes persones que estem treballant ja per fer un cicle diari, les que estem a Barcelona, estem instal·lades en un espai que és el grup ECOS. El grup ECOS és un espai que poden treballar diverses cooperatives i empreses de l'economia i iniciatives de l'economia social i solidària. I no para de créixer. Nosaltres tenim allò de tenir un grup d'arquitectes, ens aniran a la xarxa d'economia solidària, hi ha un grup d'advocats i no paren de créixer. Estan ja buscant un nou edifici per acollir doncs, més projectes d'aquests transformadors. No cal dir, només faltaria amb tot el moviment sobiranista com quina capacitat ha tingut
des de la base i de situar al centre del debat unes propostes que estaven planejades pels mitjans de comunicació. També els salts que hi ha hagut institucionals els darrers anys, que són de base popular, tan potents al marge que puguin agradar més o menys, però s'ha de reconèixer que són realment molt potents. Tot això ens feia pensar en aquest grup de gent que ens vam reunir, de dir, a veure, si hi ha la capacitat dels moviments populars i de base de fer projectes tan ambiciosos i de data amb la reunió. I d'una altra banda, si estem orfes de mitjans de comunicació que no responguin als interessos del moral, sinó que responguin a la mirada del món que ens interessa, doncs, el que són les classes populars, per què ho hem de fer? Per què intentem un mitjà de base jugar a la via dels grans? També m'he deixat de dir que hi ha uns mitjans de base popular des dels últims anys que han anat creixent i que s'han anat enfortint. Ella parlava d'un referent de la Mobilitz que té projectes interessants com l'Observatori dels Mitjans de Militat, també hi ha mitjans com la Directa, com Crivi, segur que aquí Camp de Tarragona també hi ha un mateix, hi ha Radio Terra, hi ha projectes arreu que són molt interessants. Però no acaben de trencar, de sortir del cercle de les persones convençudes, de les persones, com totes les que esteu aquí, conscienciades, que tenen ganes de saber més, que us expliqui què hi ha darrere de les grans notícies, que us parli dels interessos que hi ha darrere del nostre favor, que no? Aquests mitjans que informen d'una manera crítica, que va circular, no trenquen, no?, amb aquest centre dels convençuts. I una mica de reflexió de com fer un gran mitjà de comunicació que pugui, doncs, arribar a això. A la persona que s'ha anat a fer un cafè al bar, que mai no podria comprar-se d'aquests diaris que deien crític, una perspectiva crítica i transformadora, i com arriba aquesta gent, no? I ara la reflexió que ens feia era, la partida dels grans, la primera divisió dels mitjans de comunicació, tot i la centralitat que continua tenint internet avui en dia, i que si vols jugar aquesta partida dels grans has d'estar internet, ens sembla que continua sent a la televisió, allà a la TV3, que continua estant a l'EFM de la ràdio i que continua estant als diaris. Perquè tot i la progressiva davallada de les lletres, el paper continua tenint una capacitat de prestigi d'una lletra escrita que té. És diferent quan llegeixes al mòbil un article que quan te'n llegeixes amb un diari de paper. També té una capacitat de referencialitat, de marcar l'agenda, de marcar l'edat, i també té aquesta capacitat que per això nosaltres estem preparant una campanya específica a l'agradador, que li diem, no sabem encara el que tindrà, però també li diem a l'agradador com va, que és animar la gent a que es faci subscriptora i que per una mica més ens digui a quin bar voldrà que rebre que enviem, precisament a la demà bar, amb un diari en uns quants mesos de manera gratuïta. Després serà la feina dels comercials del diari que haurem de convèncer en aquest bar que demani la subscripció. I per això us demanem que aquell bar et digui que ja t'has subscrit a la jornada. Per què és important per la gent que se'n va? Perquè és on encara es llegeix molt avui en dia la premsa escrita. I per això, per exemple, és una de les raons que hem triat aquest nom de la jornada, o que us trobareu que és un diari en un format molt estàndard. Perquè nosaltres volem fer un diari com qualsevol altre. Volem fer un diari que informi de l'actualitat i que, a més, no es digui, tot i que es digui el que és una política transformadora, ni es digui una estrella roja, ni es digui l'estelada, ni es digui l'ecologista, sinó que senzillament el que volem és fer feminisme, sí que tenim uns compromisos, però amb el feminisme li volem explicar la identitat. Per tant, es diu la jornada, que dona la confrontació, realment, de diari, per fer, no? I a més funciona, des de l'avantguarda que diuen que la jornada l'ara, sí, funciona, no? Ara és una veritat. Doncs, aquesta és una de les raons per les quals volem ser... Vam decidir que volíem provar si hi havia partida jugant al paper, perquè a més té un impacte informatiu molt fort, no? Comunicatiu. Per tant, això fa una cosa que no ho sé. Doncs això, ens passa una mica.
perquè al cap i a la fi el més nou dels que vam fer, no? Contradictòriament, és ja en paper, que és el més antic. No? Però encara ja ningú feia, no? És el que hi ha ara, ja només hi ha a ser el camí. Doncs bé, el producte que hem acabat pensant, i que és el que sortirà i que podem tenir a finals de tardor, serà un diari que sortirà cada dia de la setmana, excepte els dilluns, per diversos motius. Nosaltres, per garantir la viabilitat del projecte, hem hagut de fer diverses renúncies. Hem decidit que era millor renunciar algunes coses per tal de garantir que podríem tenir continuïtat i que si la cosa va bé, que segur que anirà bé, ja anirem sumant tots aquests punts que tenim. I l'un d'ells és no sortir els dilluns. Per retallar costos, òbviament, també perquè el treball, les vendes de treball, les partides dels diaris en paper són molt dures i d'aquesta manera diumenge descansarà tota la plantilla, excepte que toqui un manteniment de la web aquell diumenge, però permet descansar tota la plantilla. I també perquè una de les petites diferències que tindrem respecte als altres diaris en aquestes seccions és que no tindrem de manera regular la secció d'esports. Havíem també, si volíem fer els continguts ben fets, havíem de renunciar a una secció. I la veritat és que els naps que renunciàvem a la secció d'esports. No és que no vulguem parlar d'esports, esports en parlarem el dissabte, és un suplement especial que farem. I tindrem una secció d'actualitat i tindrem una d'esports com un vídeo. Però el dia que parlem d'esports no volem centrar-nos en els herois del Barça. Estem cansades de tantes portades que ens exalten els herois del Barça. Permeteu-me recordar el passat 9 de març, la majoria de diaris titulaven herois, una foto dels jugadors del Barça abraçant-se, i obviaven, cuidaven que el dia abans, 8 de març, hi havia hagut unes manifestacions massives, històriques, feministes, a moltíssimes ciutats del país, i resulta que no eren heroïnes. Els herois, una altra vegada, eren aquests senyors que juguen la pilota i tot el negoci que hi ha muntat de l'any, no? Doncs bé, escolta, va, em torno al que estava explicant-nos, doncs això. El dia que parlem d'esports podrem fer-ho doncs, parlant de tots els esports, no centrant-nos només en això. Per tant, ens caldrà tenir les diverses persones en partida que ens permeteixin poder fer això. I havíem de renunciar a una de les coses que hem decidit no renunciar a aquesta. I els dies que sortirien, què hi trobarem? De dimarts a divendres, un diari de 24 pàgines, per tant, un diari bastant lleuger. Nosaltres tenim una plantilla curta i el volem fer, volem fer-ho fet. Llavors, una setmana serà diari lleuger, perquè a més entre setmana, amb la major part de gent, no té gaire temps per asseure's tranquil·lament a llegir un diari, no? Si mentre potser s'ha de desmorzar, s'ha de demanar, fulleja el diari, no? Llavors, què hi trobaran? Què hi trobaran? Seccions d'internacional, d'economia, de cultura, d'actualitat, on fusionem política i societat, perquè ens sembla que la línia que separa política i societat és molt subjectiva i moltes vegades no ens agrada gens algunes coses que se situen en societat, perquè és com de segona, i és més seria, i per tant hem preferit unir-ho tot i posar-ho tot a actualitat, disculpem. I també la secció d'opinió. La secció d'opinió tindrem una de les altres diferències respecte als altres diaris, que és que no tindrem editorial. Ens sembla que qui vulgui continuar fent, ens sembla molt fàcil, però nosaltres ens sembla que avui en dia l'editorial és una mica el sabó de la muntanya. Jo us vinc a dir el que heu de pensar i jo faig una veu que se situa del sol i que no se'ns passa qui és, no? I aleshores ens sembla que és molt més ric i interessant obrir les pàgines d'opinió a un ventall molt ampli de persones que puguin ser doncs, col·lectivament la veu de la jornada. No? I des que aquest, al cap i a la fi, la portada del diari, la selecció que fas els temes, com quin tip destaques més, quin destaques menys, quin situes més avui més avall, estàs dient moltes coses i estàs ja identificant-les. Més coses, entre setmana, us deia un diari bastant lleuger, però amb unes apostes clares, que diem els temes del dia que estaran al principi. I el que volem fer és centrar molt el focus en el que és la vida de les persones. Perquè un exercici que hem estat fent els últims mesos està mirant-nos molt les portades d'aquest fa nosaltres. Per poder compartir un petit incís. Nosaltres tampoc venim aquí a donar lliçons a ningú, a cap de la gent que està cada dia fent diaris i portant-nos als quioscos, fins i tot aquells diaris que ens agraden menys. A mai de la vida ens passaria per cap comprar-nos, a tots aquests diaris hi ha periodistes fent bona feina i fent bons articles i batallant cada dia per intentar trobar les escletes
que hi ha un buit, el que és un diari que no estigui condicionat per als grans propietaris, poder exercir periodisme de llibertat. No, però igualment no venim a fer una lliçó de ningú, sinó que ja fa moltes, moltes coses diferents. Torno, tanco parèntesi. Això ho estava explicant, entre setmana, 24 pàgines, i com que sí, com us explicava ella, nosaltres hem fet una aposta de ser gent de Barcelona i de València, perquè hi ha sumat gent de Mallorca, en fer un diari que sigui en català i per tant que vagi a entrar els puguin llegir en català i per tant anem a tots els països catalans. El que passa és que alhora no som conscients de la diversitat que hi ha entre tots aquests territoris i que estem molt acostumats a mirar-nos cadascun de nosaltres mateixos i que tancar això és complex. I per tant el que farem és que les portades alguns dies de la setmana seran diferents per cada un dels territoris. Per Catalunya, per País Valencià i per les Illes. Perquè possiblement si pot, a la gent de Catalunya ens interessarà la Palau, la portada, i a més a Macià, els personatges d'aquest dia, la Mònica Oltra, que ha dit no sé què, no? I a Palma, el nou alcalde, no sé, no? Doncs, no, per agrupar més a les persones el que és la seva realitat més immediata. També us parlava de les portades, però sí, perquè ja sí que tenim paper. Us estava dient que ja han estat mirant molt les portades dels altres diaris i el que ens hem trobat ens ha sorprès. És que estan majoritàriament protagonitzades per les picabarades entre líders polítics, la macroeconomia allunyada de la nostra realitat quotidiana i, com ja us he dit abans, els valors del futbol. Dius, i les persones on estem? On queda la nostra realitat quotidiana? I a nosaltres el que ens agradarà, per exemple, és parlar, jo vaig estar fent un gestió al Penedès fa poc, i vaig estar seguint el cas, per exemple, d'una dona, la Sònia, que és que tenia esclerosi múltiple, té un viatge, té síndrome de sensibilitat química i té tot una batalla enorme perquè reconeixin la baixa permanent del dalt. Quanta gent no coneixem que es troben batalles quotidianes així? Això és la veritat. Però no per explicar la tècnica, sinó perquè a partir de la realitat de cadascú podem explicar tot el que passa. I per nosaltres serà molt important posar portades a aquestes comunitats. I si bé ens agradaria poder parlar de realitats locals, haurem de fer molt a través d'històries de persones més que de la política local. I això per què ho dic? Perquè ens agradaria molt parlar sovint de la realitat de Tarragona i ho farem, però informació local no podem fer mai. Perquè per fer informació local necessites molts periodistes. Ja hi ha mitjans per la informació local. Nosaltres, a les nostres pàgines, també en parlarem, però el que mirarem, sobretot, és a través de la realitat local, parlar de coses que són compartides pel mercat. Vaig avançant. Dissabtes, quin diari hi haurà? Dissabtes serà el diari, les pàgines, en aquest cas 32 pàgines, i ja amb més densitat, podríem dir de temps, no? Amb més profunditat. Serà un moment lligat al suplement d'esports, però també al suplement de cultura. I diumenge encara més pàgines, un diari amb una estètica fins i tot més arrebiscada, i els suplements internacional, de feminismes i d'economia. Quan parlo de suplements vull dir seccions especials, perquè no és que sigui un suplement encara per altres anys. Això és el diari que tenim pensat, a nivell de paper. A nivell digital encara no estem treballant. A nivell digital no hi ha aquest buit tan fort com sí que existeix en paper, perquè ja hi ha molts altres diaris que fan feina molt interessant en xarxes. I estem acabant de trobar, nosaltres tampoc ho volem naturalitzar, i estem acabant de trobar què podem ser forts nosaltres, què no podem aportar com a plus respecte al que ja s'està fent. El que sí que tenim clar és que, d'una banda, ens agradarà que tenim visites a la nostra pàgina web, lògicament, però tampoc hi ha la batalla d'això que diuen el clickbait, que és faig les piulades, no, les xarxes socials, molt sensacionalistes perquè així hi ha gent a fer clic, no, de per què vam considerar al desembre que era possible fer un diari d'aquestes característiques que us estic dibuixant? Perquè és possible fer-lo econòmicament no basant-nos en la sort que algú passi pel quiosc un dia i el compri un diari, sinó basant-nos en una comunitat de subscriptors. És una comunitat d'estat dels subscriptors a la cara garantir la viabilitat de la logística. I es xifra entre 8 i 10 mil persones. Si 8 o 10 mil persones es fan subscriptors a la jornada, la jornada se'n sortirà. No de
Luna, que tot això que us estem explicant per què serà la jornada, realment estiguem a l'alçada de les expectatives generades. Dues, que tinguem la capacitat de mantenir aquesta pluralitat i diversitat que mostrem amb el nivell aquest que us heu trobat a les cadires. Que si d'alguna manera també, doncs per aquí davant no hi ha i jo crec que la nostra comunitat no és millor. I que nosaltres diem que volem fer bàsicament, volem que les directes de les cadires per fer periodisme rigorós. Però a més que s'ha afegit que volem fer periodisme honest. I que honest vol dir que expliquem clarament des d'on ens mirem el món. Perquè tots els diaris tenen una ideologia des de la qual fa la informació. El problema és que l'amaguen, no la diuen. Nosaltres la diem, nosaltres mirem el món des de les esquerres transformadores, des dels moviments populars, tota aquesta gent inquieta que vol implicar-se doncs, en la transformació i que creu que és possible construir un món que sigui digne per tothom de viure. I és aquesta la nostra plantejament. I el diem obertament. I el diari se'n sortirà si tenim la capacitat de mantenir-ho i de ser honestos doncs, mantenint això. I per això, ens fa, hem de buscar una vintena de persones que seran col·laboradores de la jornada que els hem demanat que tot el que escrivim en aquest directe fem una presentació això, fent un panoràmic, una panoràmica de la situació de mitjans que tenim, de les mancances que hi ha, dibuixant aquest periodisme que és el periodisme que necessitem i celebrant lògicament l'aparició de la jornada, no? I el que celebrem nosaltres que ens han dit que s'hi contacten molt divers de persones, no? La Gerta de Simó, Jaume Mateu, la Marta Sivina, el Pasqual Serrano, el Jesús Rodríguez, el Jaume Podem, un mandat molt ampli de persones. Doncs això, si tenim la capacitat de fer un diari obert realment, doncs ens en sortirem. I la tercera és la campanya amb la qual abans de sortir hem de fer saber el màxim de persones possibles que aquest projecte està engegant i que serà possible si la gent es fa soci, consumidor del diari, i a més, això ho estem fent actualment, i a més, de cara al setembre, explicar que a més, la gent s'ha de subscriure per tal que pugui sortir a finals de l'any. Diria que la major part de coses. Què hem estat fent? No? Quan la gent vam anar a... vam decidir que sí que era possible fer-ho i ens vam posar, vam anar a un rebí que vam fins a persones molt properes de confiança i els vam dir mira, us demanem que som socis, consumidores d'una cooperativa que encara no existeix, d'un projecte que l'estem definint, però que hi fa confiança a portar entre 1.000 i 4.000 euros. Que és la manera que podem començar a treballar. Dues persones ja assentiades, en aquest moment ja en som 5, per fer realitat aquest projecte. Perquè és un número de broma enorme i podem fer les coses molt diferents. En aquest moment som això. Una persona, jo, que estic fent una directora del projecte, del diari, que soc directora del projecte, una altra companya a València, una companya a Mallorca, una companya de disseny i un company que està portant els números. No? Que tornar a distingir i incorporarem això. Ja que la mercada ho fem aquí. I el que hem estat fent ha sigut generar complicitats, que diguem, entre tots aquests mons diversos que hi ha gent que creia que s'ha d'il·lusionar la jornada, també buscar gent que es fes sòcia i de gener a maig hem fet feina de formigueta, d'anar visitant moltes persones, i vam aconseguir que 150 persones es fessin sòcies promotores, que és la figura de gent que posa a partir de 500 euros en el projecte. Tota aquesta gent ha posat en conjunt 150.000 euros, cadascú 500 o més, amb un topall màxim de 10.000, perquè nosaltres no volem que ningú tingui una clau massa gran en aquest projecte. Si algú posés una quantitat enorme, tu quan et fas soci d'una cooperativa, fas una aportació de capital i la pots retirar en un moment determinat. Si algú fa una aportació molt gran, de 500.000 euros, té una clau molt gran sobre el projecte amb la qual pot pressionar. Quan fas les notícies així, com pot fer els diners? Doncs això, aleshores hem estat buscant tot aquest ventall. I a finals de maig, no, com ella explicava, hi havia altres presentacions del projecte a Barcelona, a València i a Palma, i a partir d'aquell moment vam baixar el llindar. I per fer-se soci del projecte, només amb 50 euros ja pots fer-ho, perquè cal poder tenir una base social molt àmplia i popular. I la manera de garantir-ho és facilitar que el màxim de gent se'n pugui fer soci, que tingui ganes. Continuem animant la gent a fer-se soci productora, o les entitats també. A partir de 500 euros. Els drets que tens sobre la via és el mateix. L'Assemblea General, la cooperativa, tots els socis que tenen un món. Reconeixem d'una manera especial aquesta gent que ha fet un esforç més gran econòmic. Hi ha un artista valencià que és el Toni Miró, que ha fet una litografia en la qual tots reconeixem i regalem a la gent que ha fet aquesta aportació més gran.
no? I les coses van molt bé i els aconseguirem. Persones, entitats, col·lectives. Però necessitem molts més diners per fer possible la jornada. Necessitem fins a 1 milió d'euros abans d'acabar l'any. Són molts diners i com dius 8-10 mil subscriptors causa darrere, amb 1 milió d'euros ja tenen xifres, no? Quan te dones la xifra que necessites. Però és possible aconseguir-lo a través de 4 maneres. La dels socis consumidors, com he explicat. La segona és que estem anant a grans entitats, a grans organitzacions del país, a dir que apostin per aquest projecte. Especialment ho fem amb els partits polítics. En els partits, en aquest ventall de l'any que fem de les esquerres transformadores, que hi cap i tingui ganes, els diem, nosaltres no podeu ser socis, perquè no volem que un partit polític sigui soci, però sí que creiem que us ha d'interessar que existeixi ja que faci aquest tipus de periodisme rigorós. I per tant, us demanem que us ajudeu econòmicament. I la manera és contractar paquets de subscripcions. No? Si contracteu 100 subscripcions, doncs ens assegurem una aportació econòmica molt gran que ens permet aquesta arrencada, una aportació prèvia que no surti al diari. La tercera cosa, ajuts públics. Nosaltres no volem dependre de les institucions públiques, però sí que hi ha ajuts que són públics que pot recórrer tothom, que són diners a través de tots plegats. I aleshores el que fem per l'arrencar és anar, hi ha partides d'ajuts públics per la creació i impuls de cooperatives i per impuls de projectes de comunicació català. I nosaltres també, quan es posi en marxa el projecte, també demanarem ajuts públics. El que passa és que no estem contemplats en el pla de viabilitat, perquè no volem dependre d'una estructura de l'ambient. Llavors, a mesura que aconseguim diners de les institucions públiques, els destinarem a extres o a campanyes específiques per fer socis, a monogràfics, a energies especials, però no a mantenir l'estructura del projecte, perquè no volem que l'hagin d'anar. I la quarta font per l'arrencada d'aquest que us deia és un crèdit a entitats de la tècnica. I us sumem tot plegat i ens dona aquesta arrencada. Segur que m'estic deixant coses, però porto molta estona parlant i em serà interessant que feu preguntes, aportacions, comentaris. Sí, només dir-vos que si estic avui aquí, que si demà jo estaré a Vilanova, una companya a Lleida, una altra companya, un poble de la meva ancià, com ho diria, més, la setmana que venen els llocs, i no ens aturem d'anar a llocs, és per demanar-nos complicitat, perquè la jornada no serà possible si no és amb tots vosaltres. I ser còmplice de la jornada pot voler moltes coses. Us heu fet socis bàsiques, doncs a partir de 50 euros. Que digueu a l'entitat on participeu que se'n faci a partir de 200. O que us feu socis promotores a partir de 500. Que us subscriviu. Tot això ho podeu fer a través de la web, que trobareu en aquest llibre, no? Que és diarijornada.com, a l'EF, on és a fer. Però també us demanem que us heu fet coses de totes altres maneres. Saludant la nostra arribada a les xarxes socials, explicant-ho a l'Inser Saludats. Quan tinguem la campanya del Parc Llombard, anem a les bases i que aquests també se subscriguin. Proposant-nos temes, si sou fotògrafs, articulistes, periodistes, pilotaires, il·lustradors, estem oberts a tot que tingui ganes de poder participar de manera remunerada, la feina de tothom. I jo diria que ja està, que no deixo res, demanar-vos això, aquesta complicitat, que si sabeu d'algun municipi que cal tenir ganes de organitzar una presentació, ens convidarà a això. I això, que la jornada és de bé, Laia, moltes gràcies. Realment és un projecte, us deia, engrescador, eh? I refrescant, eh? Que sí, perquè és una mica refrescant, això. Perquè el que refresca la ment. Hi ha algú d'aquí present que li agradaria saber de més? O fer alguna puntualització o pregunta? Mira, Jordi. Una pregunta. Volia felicitar-vos per l'iniciativa i per tot el que ha de ser. Només m'ha quedat un petit dubte, jo crec, quina és la política de publicitat? Sí, m'agrada això. Justament en aquest moment estem treballant amb un codi ètic de publicitat perquè el pla de viabilitat se sustenta sobre aquestes 8.000 subscripcions que us he dit, però també una part de publicitat comercial. I estem acabant de dibuixar, perquè sabem que molts i moltes de vosaltres, si us veu una pàgina sencera d'un anunci de la Caixa, de l'UBA, potser us estigueu mirant el diari, però potser us direu, saps què? Us ho paguin ells i jo retiro els diners que vaig fer com a votació de soci,
Mentre aneu pensant en aquest això, converteixi les opcions que tenim. Això ho veiem. Un dels grans problemes que tindrem, i això ho sabem des del principi, és la distribució. Nosaltres, per distribuir el diari, farem servir els canals habituals que distribueixen els diaris en paper. Això vol dir les empreses que són propietàries dels diaris, que serà la nostra competència, que a més en són, direm amablement, opaques. És a dir, costa molt que donin la informació d'on venen el teu diari, si arriba o no arriba, quins problemes hi ha. Aleshores, nosaltres, malgrat saber això, i malgrat que és molt car, hem decidit des d'aquestes empreses per distribuir, perquè hi ha altres, perquè hi ha una cooperativa que vol dir una distribuïdora, doncs, per treballar amb ells, però d'aquest estat això no pot ser. Aleshores, abans que us parlava, us deia que hem hagut de fer diverses renúncies. I una de les renúncies té a veure amb això de la distribució. Hem mirat què els va passar al Diari Público, en paper, perquè per nosaltres eren uns dels referents, com per exemple el que ell també va fer, i un dels problemes que van tenir, entre d'altres, va ser que van voler ser, des del principi, massivament, a tots els quioscos de tot el recorde de l'estat espanyol. I això ens va suposar un llast econòmic molt fort. I nosaltres volem que ens faci això, de modo que hi ha molta gent que ha fet coses interessants abans, és que ja tens una percentatge. I aleshores, això què vol dir? Vol dir que anirem entre les grans ciutats dels països catalans, vol dir que serem les principals comarques, però vol dir que potser d'un lloc a la sortida no serem. I ara que Catalunya no la sortida no serem, i la Franja de la sortida no serem, a Mallorca sí, però no sabem si serem en totes les altres illes, en l'escola tancada. I ara potser d'una zona del País Valencià que va tancada, no podem ser. No sabem si serem a tot el Pirineu d'entrada. És a dir, hi ha una sèrie de llocs que potser ens ser-hi des del primer dia ens posaria un cost econòmic massa gran que perjudicaria el projecte. Per tant, preferim sortir amb garanties de viabilitat i a poc a poc ja anirem trobant la manera de ser tot arreu allà on hi ha gent que té ganes de visitar. Però preferim anar a poc a poc i ben fer-ho ben fet que no pas enfonsant-nos allò de la sortida. Per tant, hem estat mirant el que fas, òbviament,
en cas que el candidat projecte sigui viable a nivell estructural, depenguem dels llocs de treball que ens doni una subvenció pública o no ens la doni. I llavors tu vulguis tenir un tema polític de tot i perquè et doni una subvenció pública i per tant parlis bé d'ell. Això et condiciona, òbviament, perquè tu no vols perdre aquests llocs de treball de l'IAI si voleu aquesta subvenció. Nosaltres el que farem és que estructuralment els llocs de treball del diari no dependran de si rebem la subvenció o no. Demanarem ajuts públics, però aquests ajuts els destinarem doncs, a un monogràfic. Per exemple, que farem que encarregarem a algú de fora del diari, que no sigui algú estructuralment del diari, encarregarem a algú. Per fer aquest monogràfic que l'encarregarem al diari, a una campanya de comunicació específica, que també diria algú que es faci una campanya de comunicació per tenir més subscriptors. No? És a dir, aquests diners d'ajuts públics els destinarem a afegits respecte al que és l'estructura del diari. Nosaltres creiem que aquesta és la manera de la qual ens podem de dependre d'això. Sobre els partits polítics. Òbviament, els partits polítics són molt perillosos. No? I perillosos en quin sentit? Perillosos en el sentit que ens apretaran perquè voldran que tal notícia o tal altra la faci de manera que els satisfaci la seva imatge davant dels lectors. No? Nosaltres el que no volem és tenir aquests partits com a socis. No volem que siguin socis cooperativistes que puguin posar diners i que els puguin avançar per de treure'ls. No? Aleshores, a nosaltres que, de totes maneres, creiem que els partits polítics tenen molts diners públics que els arriben a les institucions públiques i que, per tant, hem de posar en aquest projecte. I a tots ells, quan parlem dels partits, parlem clarament. Tot el món dels comuns, Podem, Iniciativa, Esquerra Unida, tot el món de la CUP, el món d'Esquerra Republicana, el País Valencià, Compromís, a les Illes Més, tots aquests fons diversos, i això només parlant de partits polítics. Nosaltres també estem anant a molta altra gent, moltes altres entitats, aquestes sí que es diuen, que són socis, etc. No? Només parlant dels partits institucionals, pensem en tots aquests fons. I a tots ells els diem la mateixa proposta. Volem que ens ajudeu a l'arrencar, no volem que ens ajudeu a la viabilitat, volem que ens fem les aportacions econòmiques. I com que per l'arrencada necessitem uns 5.000 subscriptors, nosaltres volem aquests 5.000 subscriptors i a banda hi ha aquestes subscripcions que ens hem de voler arrencar en els partits polítics. És una aportació perquè a l'arrencada ja pugui tenir doncs, aquests diners i a més que siguin diaris que els partits distribueixin per les comunitats. No? D'aquesta manera estan ajudant-nos, però no depèn estructuralment dels partits. No sé si m'he explicat. Ningú més? No, em sembla que ha quedat molt clar, eh que sí? Claríssim, l'ha disseccionat total, i de bo, confiem que vagi molt bé aquest 17-2. Hi ha molta força, hi ha molta energia per part d'aquesta directora. Pensem que tota aquesta gent darrere doncs ajudaran a que sigui un projecte viable en benefici de tots. Per tant, moltíssimes gràcies per haver volgut venir a Tarragona. Gràcies també a tots vosaltres per haver volgut escoltar el projecte i en tot cas ens emplacem a que el puguem apuntar perquè els projectes s'han de portar perquè si no els apuntarem. Res més, bona tarda i si no hi ha cap més qüestió ho deixem aquí i acabarem de tindre notícies i qualsevol cas